Barcelona. Ariadna, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, com estàs? Doncs molt bé. Molt bé. Punxant caques. Trepitjant caques. No, també. També. Jo deia anar-les punxant. Sí. Però sí, trepitjant a vegades també. Trepitjant caques. Escolta, la teva denúncia, la vostra denúncia, explica, quina és? Doncs mira, nosaltres som un grup de gent que estàvem farts d'això, de trepitjar les merdes, els excrements, les tifes, les caques de gos de la ciutat. Hi ha molts sinònims per anomenar... Sí, això que trepitgem molt, sí. Sí, a més ens fa com a gràcia els catalans, n'estic convençuda. Doncs això, estàvem una mica farts d'això i com som un grup d'amics vam decidir un dia sortir al carrer amb banderetes, doncs mira... Clar, o sigui, aquesta és la bandereta... I anar punxant les caques. Aquesta és la bandereta amb la qual vosaltres sortiu al carrer i poseu damunt de l'excrement, damunt de com vostès li vulguin dir. I què posa exactament? Doncs per una banda hi posa BC Merda, que som nosaltres, i de l'altra banda hi posa fes-lo cagar al teu llit. Fes-lo cagar al teu llit. O el meu amo és un porc, o... que donar sort és només una frase feta, o només hauria de ser una frase feta, el que deies tu abans. Hi ha unes quantes frases diferents. Però realment, Ariadna, o sigui, a vosaltres això us molesta tant o simplement ho voleu denunciar per fer-vos coneguts? Perquè jo ara veig que tu estàs fent la teva denúncia, amb tots els perdons, però te n'estàs rient del tema, estàs cansada de trepitjar caca, li claveu una bandereta, heu fet campanyes molt polèmiques per explicar a la gent això. Vosaltres realment ho heu fet perquè se sentiu molestos que anant pels carrers de Barcelona pugueu trepitjar caques o realment per ser un grup que vulgui fer-se conegut i anar una mica contra... No, en absolut. Nosaltres no teníem cap objectiu de fer-nos coneguts, en absolut. Era al revés. És una mica de denúncia el que volíem fer contra aquesta gent que no pensa més enllà del seu nas. Creiem nosaltres que per viure tranquil·lament els uns amb els altres només cal pensar una miqueta més enllà, mirar una miqueta més enllà del teu nas i comences a veure que convius amb gent i que si, per exemple, una de les coses que poden molestar els teus veïns és deixar una merda del teu gos, que després hi passaràs tu, oi que tu hi veus i pots caminar perfectament, no? La trepitjaràs i t'hauràs de netejar la sabata. Això és una cosa que ens molestava. Però si tu, per exemple, no hi veus, vas amb cadira de rodes, qualsevol problema extra que tinguis, com a vianant de la ciutat de Barcelona, el problema s'agreuja una mica més. Com a persona cega directament no la veus i arribes ple de tifes a casa. Amb cadira de rodes el que passa és que tu no t'embrutes la sabata, sinó que embrutes la cadira i després t'embrutes les mans. De BC Merda tenim un company que va en cadira de rodes. I per una banda és això, o sigui, intentar fer que aquesta gent més aviat porcs, doncs que a veure si reaccionen, se senten una mica intimidats i deixen de fer-ho. I de l'altra banda, l'Ajuntament de la ciutat, si no, no ens diríem BC Merda. O sigui, que ric, sí, perquè em fa gràcia la campanya. Però no, realment és denúncia. Anem a plantejar dues qüestions. Jo, com tu, experta en el tema de caques, de tifes, del que li vulguis dir, o sigui, jo sé que tu vas recorrent els carrers de la ciutat de Barcelona. Hi ha molts porcs, i utilitzo el mateix qualificatiu que has utilitzat tu a la ciutat de Barcelona, a dia d'avui? Jo diria que per sort no en són tants, almenys en aquest aspecte, perquè si fossin tots els amos de gos els que deixessin les merdes dels gossos pel carrer, jo crec que llavors sí que hauríem de fer un merdeslàlom. En canvi, per sort, jo diria que no són tants. El que passa és que els pocs que ho fan sí que generen un munt de merda, perquè, per altra banda, l'Ajuntament, el servei de neteja, les merdes és de les últimes coses que veiem que es netegen, sobretot en certs barris on potser no hi ha tant turisme o el que tu vulguis. Per exemple, quins són els barris més perjudicats de la ciutat de Barcelona que, segons tu, dius que no acaben de netejar, que l'Ajuntament no se n'acaba de fer càrrec? Nosaltres el que hem vist és que, per exemple, al centre de la ciutat, potser també perquè són carrers amples, il·luminats, on hi passa molta gent, sempre està més net, però sempre veus més serveis de neteja per tot arreu. En canvi, per exemple, mira, un bon exemple, te'n vas al Parc Güell, i el Parc Güell està net, està net. Els carrers que pugen directes a la porta principal està net, a la carretereta que puja cap a la porta lateral, però si te'n vas als carrers colindants, els carrers que ja no porten directament al Parc Güell, són una marranada, saps?
Vine cap aquí, Ariadna. Anem a improvisar una mica. Vine cap aquí, perquè anem a seure els dos, perquè anem a sortir a l'exterior. Ah, sí? Sí, si tu et Per on queixes... anem? Anem a Sant Quirze del Vallès. Concretament, si tu et queixes de tal i com estan els carrers de Barcelona, a Sant Quirze del Vallès tenen per cada 1.750 persones una persona que retira la brossa. Vull dir que igual heu d'anar amb pancartes, no amb banderetes. És un reportatge que ens arriba, posem-nos ara també seriosos, doncs, perquè ho estan passant malament els veïns, és un reportatge que ens arriba de la nostra companya de Siré Forcadell. De Siré, bona tarda. Hola, Miquel, bona tarda. Som al barri de les Fonts, concretament al terme municipal de Sant Quirze del Vallès. Hem vingut aquí per veure una mica quina és la situació que pateixen els veïns. Els veïns s'estan queixant i s'estan queixant molt dels serveis que estan rebent. Diuen que no reben tots els serveis necessaris, com per exemple serveis de neteja, serveis a diferents equipaments, serveis assistencials, serveis de seguretat, etc. Per això han reivindicat, continuen reivindicant molt, han presentat signatures a l'Ajuntament perquè l'Ajuntament faci alguna cosa. Nosaltres hem volgut fer una volta pel barri, hem volgut veure com estan vivint aquests veïns i també hem volgut expressar des d'aquí les seves reivindicacions. Un escombriaire per 1.750 veïns. Així ho denuncien els membres de l'Associació de Veïns de les Fonts, que consideren que el barri pateix mancances greus. Les seves queixes també estan motivades, en certa manera, pel fet que la part del barri que queda en terme municipal de Terrassa té un servei molt més eficient. Una situació que s'ha agreujat encara més si tenim en compte que enguany els han incrementat el rebut d'escombraries. I en la nostra visita aquí al barri de les Fonts, al terme municipal de Sant Quirze, hem volgut parlar amb Paco Valero, president de l'Associació de Veïns d'aquest barri. Bé, Paco, vosaltres us queixeu que esteu una mica deixats de la mà de Déu, ¿no? Sí. Como os había comentado hoy en la reunión que habíamos tenido el pasado 23 de febrero con la alcaldesa y el primer teniente alcalde de Sant Quirze del Vallès, nuestra demanda es en el tema de la limpieza del barrio, que los vecinos se quejan que hay una persona solamente para 1.750 habitantes y bueno, como se puede comprender es insuficiente. Aquesta, però, no és l'única denúncia que fan. Consideren que el barri pateix mancances de serveis i equipaments històriques i que l'Ajuntament no respon a les seves demandes. No tenemos escuela Bresol, guarderías para niños se tienen que desplazar a Terrassa. El colegio el Pilarín Vallès pues se queda muy pequeño, han hecho 2 nuevas líneas pero aún se queda pequeño porque también acoge niños de Terrassa. Y bueno, están suprimiendo zonas de recreo para instalar estas edificaciones y, o sea, pan para hoy y hambre para mañana, pues como que no. No hay centros de día, no hay un pequeño ambulatorio, nos tenemos que desplazar a Terrassa. I vosaltres també us sentiu una mica estafats, perquè a veure, esteu demanant, teniu mancances de serveis, mancances d'equipaments, però la contribució i els impostos us els demanen, no? Des de l'Ajuntament vosaltres esteu pagant, no? Hombre, nosotros pagamos como se dice cristianamente, ¿no? Estafados, a ver, si me lo preguntas, lo que pagas por servicio que recibes como ciudadano, pues sí. El ayuntamiento nos comunica que aquí hacen el mismo servicio que en Sant Quirze. Me paso por allí y veo las zonas y bueno, no tiene comparación. Segons Paco Valero, l'administració local només ha intervingut a la zona després de les reivindicacions dels veïns, que en alguns casos s'han allargat durant 13 anys.